És a punt el convidat d'avui als matins, el conseller de Governació, Jordi Ausàs. Aquí, per començar, li traslladem la pregunta que plantegem avui als matins a TV3. És ara el moment d'abordar la nova divisió territorial de Catalunya? Bon dia, conseller. Molt bon dia. Segurament vostè em dirà que sí, que és ara el moment, però l'opinió pública li pot dir que, sobretot amb les xifres que tenim sobre la taula avui, d'una situació econòmica no greu, sinó ja quasi precària, el govern de la Generalitat opta per fer un plantejament de mapa territorial que porta molts anys d'endarrerit, però que no sé si no podia esperar-se una mica més. La pregunta és si és el moment, oi? Sí. Li diria que no és el moment. No és el moment perquè s'havia d'haver fet fa 30 anys. És a dir, Catalunya, com qualsevol país normal, hauria de disposar d'una organització territorial pròpia, que en aquest cas lligada, vinculada al catalanisme polític, i per tant que superés la visió provincial del país, perquè catalanisme polític i visió provincial són dos conceptes contraris, dos conceptes antagònics. Però bé, si ens refereix a si és el moment en aquesta legislatura, li diria que també, que sí perquè, home, ara justament es presenta una llei quan s'ha fet tota una feina. Al llarg d'aquests 2 anys jo m'he reunit amb els representants institucionals, amb els consells comarcals, amb els alcaldes, amb tothom, presentant un articulat damunt la taula, i per tant, sí, és l'últim any de la legislatura, però és el fruit del treball dels anys anteriors, perquè si donéssim per bo aquesta consideració, hauríem de convenir que potser les legislatures han de ser de 3 anys i no de 4 anys, si al final no es poden presentar les lleis que s'han anat treballant i elaborant. Governs de Jordi Pujol, recordem, per exemple, Duran Lleida, conseller de Governació, encarrega un informe i tot allò passa al somni dels calaixos perquè, entre d'altres coses, aquesta ordenació territorial passava per haver de reduir, segons el famós informe Roca, un nombre important de municipis. Primer tripartit, Carretero, conseller de Governació, també vol tirar endavant aquest projecte de llei, però es queda al calaix perquè els socis no es posen d'acord. I al final vostè aconsegueix en aquest tripartit, com a mínim, sí, tirar-lo endavant pel que fa al govern, però amb una oposició frontal, que veurem com acaba tot això en el Parlament de Catalunya, d'entrada perquè la majoria dels alcaldes que en són contraris són del PSC. I després, perquè ve tota l'oposició que diu el que diu, i acaben també criticant-lo a vostè per no ser capaç de concretar coses com, per exemple, les capitalitats. Cas concret, vegueria del Camp de Tarragona. Capital? Tarragona. La llei ho diu de manera explícita. És a dir, amb tot aquest procés que s'ha anat parlant, jo crec que realment s'ha produït un consens i una sintonia important que en el tràmit parlamentari haurem de continuar ampliant. A mi m'agrada dir que aquesta és una llei que afecta molt els ens locals, oi? La substitució de les diputacions provincials afecta el món local de manera clara. A Catalunya tenim més de 1.000 ens locals, entre ajuntaments, entre consells comarcals, entre diputacions. En el període de delegacions d'aquesta llei, en la seva exposició pública, s'han presentat per part de les institucions públiques únicament 8 al·legacions. Jo crec que això d'aquí, en fi, no vull ser pas pretensiós de cap de les maneres, però dona a entendre la feina que s'ha fet des del departament, la feina de cuina, de parlar absolutament amb tothom. I en aquest moment, precisament, ahir mateix podíem escoltar satisfacció important per part de determinats alcaldes i representants institucionals d'alguns àmbits amb què s'ho miraven amb molt recel. No és el cas de l'alcalde de Lleida, per exemple. No és el cas de l'alcalde de Lleida, que per cert aquesta tarda em veig amb ell, de la mateixa manera que vaig parlar-hi la setmana passada i en altres ocasions, però sí que és el cas de l'alcalde de Reus, de l'alcalde de Tarragona, de l'alcalde de Tortosa, l'alcalde de Vic, l'alcalde de Manresa. És a dir, territoris que havien estat sempre explicitats també en els mitjans i que en aquests moments veuen aquesta llei com un punt important, un punt de partida important per confeccionar entre tots aquesta nova arquitectura institucional. No és tampoc el cas del síndic d'Aran, que veuen en aquesta llei un atac directament a la seva pròpia autonomia, la de la Vall d'Aran. Sí, jo he parlat amb el síndic d'Aran en moltes ocasions, aquesta setmana passada mateix al departament, i algunes de les afirmacions que he pogut llegir avui, aquest matí mateix en els mitjans de comunicació, m'han sorprès perquè el contingut de les converses no anava precisament en aquesta direcció. La llei, de manera molt explícita, jo tinc la impressió que potser, en fi,
hi ha alguna part de la llei que no se l'han llegit amb prou deteniment, perquè la llei explicita de manera molt clara el respecte, com no pot ser d'altra manera, institucional al règim especial de l'Aran. Estableix, a més, que l'Aran, que el Consell General d'Aran, que les institucions araneses tindran una relació directa i bilateral amb el govern de Catalunya, amb el govern de la Generalitat. Per tant, pel que fa a l'ànima de la vegueria de descentralització, de desconcentració dels serveis, l'Aran no hi figura, la vegueria. Per tant, tindrà una relació directa i bilateral. Sí que estarà vinculada a una vegueria per tal de poder rebre els recursos de la cooperació local, de la cooperació intermunicipal que avui ja exerceix la Diputació. Vostè és del Pirineu. Efectivament. I a més del que s'ha dit tradicionalment com a Pirineu lleidatà. Sí. Si és del Pirineu lleidatà, per què no vol que continuï sent Pirineu lleidatà perquè passi a ser una vegueria només de Pirineu-Aran i el topònim de Lleida desaparegui d'aquesta definició? Doncs mira, li diré molt clar, Pirineu lleidatà per mi... Però dic perquè això és el que l'enfronta l'alcalde de Lleida, clarament. No, amb l'alcalde de Lleida no m'enfronta res. El que passa que l'alcalde de Lleida jo crec que situem un plantejament que no està adequat al que estableix l'Estatut com a nova organització territorial. És a dir, totes les opinions són respectables i escolto tothom i respecto profundament les opinions de l'alcalde de Lleida. Però en tot cas jo li vull dir que aquesta és una ocasió molt important perquè aquells territoris, Pirineu, però també altres parts del país, les Terres de l'Ebre, que històricament no havien estat territoris on s'hi havia invertit més, on realment l'administració havia tingut un paper més de proximitat, tenen ara oportunitats molt importants de desenvolupament en tots els àmbits quan tenen administració de proximitat. Vostè em parlava de Pirineu de Lleida. Jo crec que Pirineu de Lleida és una contradicció amb ell mateix, perquè a Lleida no hi ha Pirineu, i el Pirineu és el Pirineu. Per tant, hem d'entendre aquesta clara voluntat d'un país amb una visió molt diferent i, per tant, que representa, que reconeix uns territoris i que, a més, aproxima l'administració en aquests territoris. Vostè ha començat parlant que la distribució provincial és, per entendre'ns, un anacronisme. De tota manera, aquí sempre s'amaga el concepte dels que confonen província amb franquisme, quan el concepte provincial, com vostè sap, és molt anterior al franquisme. I, de fet, fins i tot la democràcia, i en aquest mateix país, quan vàrem començar a parlar més de comarques que no pas de províncies, al final vàrem acabar parlant de les comarques de Lleida, de les comarques de Girona, que tampoc no existeixen per elles mateixes, perquè estan com implicitar que existeix la província. Correcte? Totalment d'acord. La segona part és, vostè diu, han de desaparèixer les diputacions. Perquè són provincials? Han de desaparèixer les diputacions perquè ho diu l'Estatut. L'Estatut diu de manera molt clara que els consells de vegueria substitueixen les diputacions provincials. És a dir, no diu podrien substituir, substitueixen les diputacions provincials. Imaginem per un moment, cartell a la façana, Diputació de Girona, Diputació de Lleida. El primer que passarà serà a desaparèixer les diputacions, però en canvi es mantindrà la divisió en un primer pas, tal com està ara per províncies. Aquest cartell, quan es tregui Diputació de Lleida, què hi posarà? Consell de Vegueria de Lleida. Molt bé. I les competències quines seran? En principi seran les mateixes competències que avui duen a terme les diputacions. Per tant, aquest és un procés gradual. Aquesta nova arquitectura institucional, aquesta llei de vegueries que ahir vam aprovar... O sigui, d'entrada m'està dient, d'entrada només canviem el cartell. En el primer pas immediat. És a dir, li explico, és una manera d'explicar-ho, de dir-ho, però evidentment va molt més enllà. Perdoni que li demani això, perquè tinc una mica l'impressió, per al feedback que m'arriba per part de l'audiència, que això no s'ha acabat o d'explicar prou bé o d'entendre prou bé.